La tensió al voltant dels preparatius olímpics va arribar fins al punt que la flama olímpica va haver de ser escortada per tanquetes de la Guàrdia Civil a Banyoles, Vic i Montserrat. Comité international olympique, réuni en session plénière à Lausanne, a attribué l'organisation des Jeux de la 25e Olympiade 1992 a la ville de Barcelona, Espanya. Aquí està la història mai explicada de la repressió dels Jocs del 92, de com va canviar la vida de tot un poble amb la tortura, fent calla gent activa i enviant joves a la presó. I si ets català, cap a estremolar, contra ets rebel, cap a la model, amb capa i picot, i tot pensa l'ordre de la Guàrdia Civil i la premsa calla. És una vergonya tapar les tortures, ai, quins malparits, i els polítics callen. En Carbon actua, quanta impunitat per raó d'estat. Ella és la que vigila qui insulta i qui agredeix, i a cops de porra i pistola d'equilibri el seu poder. Ella té molt poder, ella té molt poder, la policia és poderosa, la policia té molt poder. I es varen fer manis, no van poder, programes de ràdio, no van poder, denúncies macabres, no van poder, i actes solidaris, no van poder. Passant així les Olimpiades tranquil·les van silenciar tota reivindicació. Tapaven les estelades i les pancartes que molestaven. El Freedom for Catalonia van censurar-lo per tot el món. i si ets català, Cap a estremolar, contra ets rebel, cap a la model, amb capa i picot, i tot pensa l'ordi tot el garro civil, de la Guàrdia Civil i la premsa calla. És una vergonya tapar les tortures, ai, quins malparits, i els polítics callen. En Carbon actua, quanta impunitat per raó d'estat. Ella és la que vigila qui insulta i qui agredeix, i a cops de porra i pistola d'equilibri el seu poder. Ella té molt poder, ella té molt poder, la policia és poderosa, la policia té molt poder. I es varen fer manis, no van poder, programes de ràdio, no van poder, denúncies macabres, no van poder, i actes solidaris, no van poder. i al final, portant Espanya a judici, fou condemnat pel Tribunal d'Estrasburg. No va poder retornar tota l'alegria dels que ho patiren, no, no, però va servir de lliçó per aquells que no tindran mai perdó. I si ets català, Cap a estremolar, contra ets rebel, cap a la model, amb capa i picot, i tot pensa l'ordre tot el garro civil, de la Guàrdia Civil i la premsa calla. És una vergonya tapar les tortures, ai, quins malparits, i els polítics callen. En Carbon actua, quanta impunitat per raó d'estat. I una bossa també de plàstic al cap i te traslladen cap a una altra dependència on hi ha 6 o 7 funcionaris o membres de la Guàrdia Civil, no ho sé determinar, que et van donant cops i t'estrenyen la bossa perquè te falti l'aire per respirar, intentant doncs, que diguis el que ells volen que diguis. Ella és la que vigila qui insulta i qui agredeix, i a cops de porra i pistola d'equilibri el seu poder. Ella té molt poder, ella té molt poder, la policia és poderosa, la policia té molt poder. Ella té molt poder, ella té molt poder, la policia és poderosa, la policia, la policia, la policia, la policia té molt poder.